El seu nom científic és Orchis italica, però és més coneguda com abellera vara. La podem trobar a Ullastràs, Garrigues i Sabinàs. Heu de saber que no es troba a totes les Illes Balears, només a Mallorca i a Eivissa. És una orquídia fàcil de diferenciar per la seva gran mida.